Coincidint amb la celebració de l'Any Llull, la secció literària de l'Agrícola i Òmnium al Penedès organitzaven divendres a la Biblioteca Torres i Bages un taller sobre faules centrat en les obres de Ramon Llull. L'escriptor Pere Martí ha adaptat i publicat les faules del llibre de les bèsties per a infants i en va explicar una, la de la llebre i el lleó. A continuació, amb l'ajut de les il·lustradores Gisela Bonvilà, Mercè Galí, Anna Mongany i Núria Tomàs, la quinzena de nens i nenes que es van apuntar al taller van construir una postal mòbil o pop-up sobre la faula. Martí remarca la importància que totes les generacions coneguin els clàssics. Home, és important perquè és el clàssic més universal, jo gosaria dir, que tenim, reconegut a tot el món. Per tant, Ramon Llull l'han de conèixer a totes les franges d'edat. Els grans clàssics, Shakespeare, Dante, Cervantes, les grans cultures tenen obres adaptades d'aquests grans autors per primers lectors, per prelectors, per totes les edats pràcticament. Nosaltres som una cultura més petita, ens costa més tenir tantes versions, però aquest any Déu-n'hi-do les que han sortit. Algunes de les il·lustradores que van conduir el taller han il·lustrat algunes d'aquestes adaptacions. És el cas de la Gisela Bonvilà, il·lustradora de l'adaptació de Montse Ferrer de El llibre de les bèsties. Copsar a l'estil medieval, però adaptat una miqueta més modern per la canalla, i una mica això, buscar informació tant de l'art d'aquell moment i després dibuixar el que serien els animals, que és un llibre ple de bèsties així humanitzades i explicant una mica la seva història. L'any 2016 és l'any Llull, coincidint amb el 7è centenari de la mort de l'escriptor mallorquí. Llull és considerat el gran escriptor, filòsof, erudit i home de lletres medieval, un dels màxims exponents de la cultura i el pensament a l'Europa de l'època.